et manté tan lluny d'aquí. Un nou Nadal creu un pont en l'esperança perquè et quedis avui amb mi. Un món per compartir, de tan vell torna a ser nou. Una taula on no hi fa res, que és el menjar, sinó qui seu. Un pastor, un arbre encès, un mitjó, la llar de foc. El somriure d'un infant, els records de la gent gran, una copa d'escalfor, un bon plat de comprensió, una safata de perdó, ara o mai fes tu l'esforç. Si ara no estem junts, quan hi estarem? Si ara no ho donem tot, quan ho donarem? Aquí no sobra ningú, aquí no sobra ningú, aquí no sobra ningú, aquí no sobra ningú. Que et manté tan lluny d'aquí. Un nou Nadal, un nou Nadal, un nou Nadal, un nou Nadal. Quina època de l'any es ven més? Doncs mira, les joguines pels aniversaris i així es venen tot l'any, perquè, clar, cada vegada que un nen fa l'aniversari li compren alguna coseta. Però l'època més forta és tot el desembre fins al dia 6 de gener. Molt bé. Quina és la joguina més demanada per aquestes festes? Mira, jo diria que per nenes és les nines Monster i per nens el cotxe làser que puja per les parets. Són els dos que es demanen més. Teniu prou amb les dependentes durant les festes? Si tenim... Prou amb dues dependentes durant les festes? Sí. Normalment som jo, que sóc la jefa, i una dependenta. I avui la meva filla també ens ajuda perquè com que és vigília, doncs som 3 avui. Però sí, ja fem de sobre, sí. Moltes gràcies. A vosaltres i bones festes. Igualment. Esperem que passeu unes bones festes i un feliç any nou. Ja està.